Salutacions. Esta és la 8a entrega del Fotografia Confinada i coincideix amb que la UPC, per motius de calendari, hem arribat al final del que seria el curs, del que hauria sigut el curs normal. Ha estat interromput per la pandèmia i bé, per tant, esta 8a entrega serà l'última, la darrera de Fotografia Confinada. Sabeu que tenim les portes obertes i ara quan comencem el nou curs, al setembre, a l'octubre, esperem que tinguem les condicions adequades per tal de fer la vida normal dins de les aules. I tornarem a fer les eixides normals, a treballar amb la càmera al carrer, a veure totes les coses que tinguen que veure amb la fotografia manual, el diafragma, l'obturador, la lectura de l'escena, de quina manera composem i preparem la imatge que nosaltres volem, etc. Se tira de menos el estar en classe i estar en tots vosaltres, en definitiva, els que sou durant este últim quatrimestre i l'anterior, els que sou alumnes de Fotografia 2, i se tira de menos perquè realment en classe és quan el comentari determinat o l'anàlisi concret d'alguna de les fotografies vostres, que en definitiva és conforme treballem a classe, sempre plantejant problemes, plantejant supòsits, deures, com diguem a classe, resolent-los i una vegada fem la projecció de les vostres respostes, de les vostres fotografies, analitzem totes i cadascuna d'elles i busquem els punts fluixos, els punts més harmònics, de quina manera se millora la composició, etc. I aquesta dinàmica que té la classe és el que més s'ha tirat a faltar en la quarantena, etc. Però se suposa que tot passarà, que tornarem a tindre condicions i tornarem a treballar a la classe i bé, esperem que sigui així. Tindre una càmera a les mans és tindre un recurs per la creativitat personal, per explorar determinades coses que amb nosaltres mitjans, amb paper, amb l'ordinador, pluma o el que siga, desenvolupem la paraula, fem escrits, amb cavallets, colors a l'oli, aquarel·les, podem desenvolupar altres aspectes creatius com la pintura, com ha estat fent, com hem estat veient, per exemple, a les classes de Lorena Gorrita. Però la càmera en si és com un cavallet i una paleta i els colors i tot alhora. Podem ser creatius, podem limitar-nos només a fer imatges boniques i prou, o podem inclús preparar treballs preparar exposicions i ser una miqueta més incisiu en l'imatge. Jo només vull ensenyar-vos, recordar treballs que hem fet en aquests dos últims quatrimestres a Fotografia 2 a la Universitat Popular de Gandia i vull que sigueu vosaltres o sigueu qualsevol persona que pugui estar veient aquest vídeo, que tingueu en compte l'extraordinària qualitat que n'hi ha darrere dels treballs. Clar, són treballs de gent que va ensenyar-se fotografia, diríem? No. Són gent que té una sensibilitat, que a través de la imatge la expressa i totes i cadascuna de les persones, més o menys, més dalt, més baix, dins de cadascú, segons l'evolució i l'estil que puga tindre o desenvolupar, fa coses realment interessants. I vull que vegeu el treball de tots, reviseu el vostre propi, però vegeu el treball dels vostres companys, o si sou de fora de la classe, mireu de quina manera treballen persones que tenen ganes de dir coses i que saben perfectament usar l'objectiu de la càmera i
i plasmar en imatge les seues idees. Espero que ho disfruteu.